Comencem. El primer que jo he fet ha estat retallar la base de la caixa. Vale? Això haureu de demanar ajuda al papa o a la mama perquè el cartró és bastant dur i costarà que ho feu vosaltres sols, si no. Aquestes caixes us recomano que quan aneu a la compra, en lloc d'agafar la bossa de plàstic, agafeu caixes de cartró que us donen al propi súper i les guardeu per fer manualitats. No cal tenir la casa plena de caixes, però guardar-vos alguna. Jo, per exemple, avui en tinc una i serà un full en blanc amb estalvi. Què és el primer que faré? Decidir. Dibuixar un llapis i dibuixar. El primer que heu de dibuixar és el fons, perquè com que el pintareu, en el meu cas jo el vull pintar en pintura, el podeu pintar en retolador, si voleu, però com que jo el vull pintar en pintura m'interessa que estigui sec abans de que comenci a dibuixar els diferents elements que hi posaré. No es veu molt, us acosto, però jo he dibuixat una mica d'algues, una boia que està clavada a terra i el mar. Vaig a pintar.
us amb el fons jo us recomano que us entretingueu estona perquè al final serà la base del vostre joc i crec que és molt xulo poder-ho fer així. Llavors jo al final hi he ficat una miqueta més d'algues, he barrejat més colors perquè no... Al mar i les coses no només són d'un blau, no només són d'un verd, es pot jugar amb més coses. De moment aquest el poso secar. 4 rotllos, bueno, de les propostes que jo faig, després podeu fer vosaltres el que vulgueu, 4 rotllos de paper de vàter i un cartró, jo he agafat un cartró de iogurt mateix. Sí? Comencem. Primer de tot farem un dibuix a 3D, vale? Aquí farem un pop. Per fer el pop hem de fer mini talls. Aquí. Això ho podeu fer vosaltres amb les tisores per nens. De fet, hi ha dies que a l'ambient d'art venen nens de P5 i ho fan.